Hola, bon dia. Soc l'Alejandro Anglès, el propietari de Ciques. Portem 27 anys a Santa Coloma i l'any passat vaig tindre la necessitat de buscar una empleada i la vaig trobar perquè em van avisar de Gran Impuls, que tenien un programa especial. Em van informar del programa 30+, que em permet tindre els primers 6 mesos de contracte de la treballadora amb subvenció. A part de tot això, li van fer uns cursos de formació de cara al client, que també l'han pogut aprofitar molt bé aquí a la botiga. Després de la contractació subvencionada del programa, hem pogut continuar treballant amb aquesta persona i jo estic supercontent i supersatisfet.